Anem a començar. Cross jacks. Ara tothom dret. Recordo cross jacks. Sí, és com el jumping jack, però en comptes d'anar amunt i avall, creuem, vale? Fem això 30 segons. Tothom preparat. Comencem escalfament. 3, 2, 1. Som-hi, va. Aguantem aquí. Segons. 5. Temps. Molt bé. Següent exercici. Aixecarem un genoll, 15 segons i caminarem i farem l'altre. D'acord? Preparats? 3, 2, 1. Som-hi. Vinga, un genoll amunt. Segons, 4, 3, 2, 1, temps. Molt bé. Ara, el que farem és, ens col·locarem en forma de sentadilla, tirem de un costat, farem salt, tornem a fer sentadilla i saltarem d'un cantó a l'altre. D'acord? 30 segons. Preparats? Col·loquem en sentadilla, posició sentadilla, 3, 2, 1, som-hi, va. Tornem a baix. Saltem, tornem a baixar. Vinga, va, estem escalfant, som-hi. Deu segons, som-hi. Temps. Vale. 10 lanys, frontals. 6, 5 per cama. Estem escalfant, preparats. 3, 2, 1. Som-hi, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Primer set completat. Repetirem els exercicis una altra vegada. Vale, cross jacks. 30 segons. 3, 2, 1. Som-hi, va. Vinga, aguantem aquí. Segons. Temps. Molt bé. Seguim. Genolls individual, 15 segons un i 15 segons l'altre. Preparats? Som-hi, comencem. Genoll esquerra. 3, 2, 1. Som-hi, va. Amunt, una. Som-hi. Cinc segons. 4, 3, 2, 1. Canvi. Canvi de genoll. Vinga, va, aquesta coordinació. Som-hi. 5 segons. 4, 3, 2, 1. Temps. Molt bé. Següent exercici. Sentadilla.
sentilla més salt. Recordem que caminem lateralment i saltem. Sí? Preparats? 3, 2, 1, som-hi, va. 1, 2, saltem. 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 Som-hi, va. 10 segons. Vinga, va, que estem escalfant. Som-hi. Temps. Molt bé. Últim exercici d'escalfament. 10 anys. Recordeu, el cos recte, es manté recte. Vale? No val que feu això i feu així, no. Recte el cos. D'acord? Fem 10. Preparats? 3, 2, 1. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Perfecte, tothom bé, no? Sí? Que et poses amunt. Tothom bé? Vale, perfecte. Comencem, part principal. Salts laterals, 30 segons. Pot fer tothom. D'acord? Sit through. El sit through farem 15 segons pels infantils i 30 pels més grans. El que vam fer també pot fer 30 segons tranquil·lament. Vale? Els burpees, els grans farem 10 repeticions, cadet B 8 i infantil 6. I la flexió més moviment lateral, els més grans 10, cadet B 8 i els més petits 6. D'acord? Ja us aniré avisant. Salt laterals, 30 segons. Sí, vull que feu salt lateral, baixem una mica, salt lateral, baixem una mica, estabilitzem aquest genoll. D'acord? 30 segons, comencem en 3, 2, 1, som-hi. Va, comencem. Salts laterals, no cal anar molt ràpid, estabilitzem aquest genoll. Vinga. Som-hi. Vinga, 10 segons. 5, 3, 2, 1, temps. Següent exercici. Sit through. Aviso que quan portem 15 segons. Per l'infantil, els grans 30 segons. Preparats? Sit through. Recordeu que és aquest. Sí? Farem això 30 segons. Preparats? 3, 2, 1. Som-hi. Vinga, va. Mantenim la velocitat. Vale, els petits, ja ho podeu parar. Els grans seguint. Vinga, 10 segons. Temps. Següent exercici, half burpee. Petit 6, cadet B 8 i els grans 10. Grans és cadet A i juvenils. Comencem. Half burpee, recordeu, és saltem, anem a baix, tornem a pujar, saltem, i sense flexió. 3, 2, 1, som-hi, va. 6, 8 i 10, som-hi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
moviment lateral. Petits 6, cadet B8, els altres 10. 5 per banda. D'acord? Farem flexió i ens mourem cap a un cantó. Flexió, mourem cap a l'altre. Preparats? Comencem en 3, 2, 1. Som-hi, va. Una, movem. 2, som-hi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, primer set. També, si recordeu la quantitat de repeticions que heu de fer. Començarem segon set. 15 segons. Look at those palm trees, damn! Braç laterals. Utilitzeu el genoll. Preparats? 3, 2, 1. Som-hi, va. Va, 30 segons. Utilitzem aquest genoll. No cal anar molt ràpid. Feu bons moviments. Impulseu i estabilitzeu el genoll. Som-hi, va. Deu segons. Tres, dos, un, temps. Següent exercici, sit through. Aviso quan portem 15 segons. Pels més petits. D'acord? Tothom a terra. Comencem en 3, 2, 1. Som-hi, va. Una, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vale, 15 segons. Els més petits ja poden parar. 10 segons. Vai, va. 3, 2, 1. Temps. Vale, fa el burpee. Recordeu, 6, 8 i 10 els més grans. Sí, tothom llest. 3, 2. Quatre, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Flexions, més moviment lateral. Tothom preparat, no mínim al terra. Els més petits 6, cadet té 8, els altres 10. D'acord? Preparats? Comencem en 3, 2, 1. Som-hi, va. Una. Bad things happen. Movem. You can't 2. do anything about it, Movem. right? 3. Roll. When the Quatre. world turns its back on you, Cinc. you turn your back on 6, them. 7, That's not what I was told. 8, Then maybe you need No. a new lesson. Repeat after me. 10. Hakuna Molt Matata. bé. Segon set. Hakuna Tothom bé? It means no worries. Sí, jo estic suant, eh? Sí, tothom bé? Molt bé. Segons i comencem el tercer set. Des de 4. Fixeu els laterals durant 30 segons. D'acord? Comencem en 5, 4, 3, 2, 1.
2, It makes no worries. 1. Som-hi, va. Vinga. Vinga, som-hi. Segons. Comptem. Segons. Temps. Molt bé. Següent exercici. Half burpee. Recordeu 6, 8 i 10. Comencem en 3, 2, 1. Som-hi, va. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dues més. 9 i 10. Molt bé, següent exercici. Flexions. 6, 8 i 10. Preparats? Ja anem al terra ja. Vinga, preparats? 3, 2, 1. Som-hi, va. Una. Molt bé. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Final del tercer set. Ja estic suant. No sé si esteu suant vosaltres. Últim set. Per començar l'últim set. Salts laterals durant 30 segons. Deixem anar cames, braços. Vinga, va, per falta de poc. Comencem en 15 segons. Vinga, va. 5, 4, 3, 2, 1. Som-hi, va. Som-hi. Vinga, salts laterals. El genoll que no vagi cap a dintre. Vine cap enfora. Sí, som-hi, va. 15 segons. Vinga. Quatre, 3, 2, 1. Temps. Molt bé. Sit through. Aviso quan fagin 15 segons. Els més petits. Els altres seguim 30 segons. Preparats? 3, 2, 1. Som-hi, va. Vinga, treballem aquests glútis, aquest quàdriceps. Som-hi. 15 segons. That feels good. Baby. Vinga, va. Aguantem. 5, 4, 3, 2, 1. Temps. Baby. Bon entreno. Half burpee. 6, 8 i 10, els més grans. Preparats? Recordem, saltem, baixem sense flexió, les cames al mateix temps, baix i torno a pujar al mateix temps, d'acord? Comencem en 3, 2, 1, som-hi, va, saltem, vinga, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. That feels Últim exercici de la part principal. baby. Flexions. Recordeu? 6 els més petits, 8 KDP, els grans 10. That feels Per això no és res. Estem preparats? A terra. Comencem en 5, 4, 3, 2, 1. Som-hi, va. Una, movem. Dues, movem. 3, movem. 4, movem. 5, movem. 6, 7, 8, 9, that feels good. 10. Molt bé, ben treballat. Treballat. Ara només falta abdominals. D'acord? That feels Els últims sets de l'entreno d'avui. Vinga, va. baby. Jo estic sumant, Farem planxa frontal. Farem planxa frontal de 45 minuts als més petits. Inclou infantil i KDP i 1 minut als altres. Vale? Ja sé que els grans podríeu fer 2 minuts tranquil·lament. Segon set farem hold up, en el qual aguantarem amb les cames en l'aire, cos tocant a terra durant 30 segons, els més petits faran 15 i acabarem fent un exercici que pot fer tothom, que són durant 30 segons anar a tocar els turmells, d'acord? Comencem planxa frontal d'1 minut. Ja us aviso quan fem els 45 segons. D'acord? Tothom preparat? Tothom a terra? Vinga, va. Tothom a terra. Vinga, som-hi. Comencem planxa frontal en 3, 2, 1. Som-hi, tothom amunt. Vinga, va. Aguantem aquí. Vinga, va, aguantem. Aguantem. Els petits 10 segons. Ara temps pels petits. Els grans continuem. Vinga, va. Aguantem. 4, 3, 2, 1, temps. Molt bé. Segon exercici, com us he dit, l'esquena tocant al terra i aguantem peus en l'aire, d'acord? A un pam del terra. Sí? Els grans 30 segons, els petits 15. Recordeu, si podeu posar les mans darrere el cul, és més fàcil. Si voleu fer-ho més complicat, sense mans al cul. D'acord? Preparats? 3, 2, 1, som-hi, va, aguantem. Els petits, temps. Els grans 10 segons, som-hi, aguantem. 3, 2, 1, temps. Molt bé, ben treballat. Vale, anem a
tocar-nos aos turmells. Preparats? 30 segons, 3, 2, 1, som-hi, va. Vinga, va, 30 segons. Vinga, va, aguantem. Aguantem 10. Vinga, 10 segons, som-hi. 4, 3, 2, 1, temps. Sense parar. Planxa frontal. Vinga, va, tothom ready? Planxa frontal. Comencem. En 3, 2, 1. Som-hi, va, amunt. Vinga. Amuntem. Aguantem. Els petits paren en 5, 4, 3, 2, 1, temps. Els grans continuem. Vinga, va. Va, aguantem. 15 segons. Del terra, als peus, petits 15 segons, grans 30. Preparats? 3, 2, 1, som-hi, va. Vinga. Temps pels petits, els grans continuem. 5, 4, 3, 2, 1, temps. Vale, lateral, 30 segons. Anem a tocar els turmells. Comencem en 3, 2, 1, som-hi, va. Vinga, som-hi. Ritme. Vinga, 10 segons. Temps. Molt bé. Últim set. Planxa frontal. Vinga, som-hi, nanos. Vale, 30 segons els petits. Disminuïm els segons pels petits. Els grans, 1 minut. Comencem en 3, 2, 1. Som-hi, va, amunt. Vinga, va. Vale, temps pels petits. Seguim els grans, seguim. Va, 20 segons. 10 segons, som-hi. 3, 2, 1, temps. Molt bé.
Recordem, els peus, un pam del terra. D'acord, t'aviso quan portem 15 segons pels petits. Comencem en 3, 2, 1. Som-hi, va! A veure, comencem. Temps pels petits. Els grans seguim, va, seguim. Va, que això no és res. Vinga, va. 6 segons, 5, 4, 3, 2, 1. Temps. Vale, 30 segons. Últim exercici. Preparats? Ens anem a tocar els turmells. 30 segons, comencem en 3, 2, 1. Som-hi. Vinga, va. Vinga, va, últim exercici. Doneu-ho tot. Vinga, va. Cinc, 4, 3, 2, 1. Temps! Molt bé! Molt bé! Molt bé, heu treballat molt bé. Fins aquí l'entreno. Ara estirarem una mica, d'acord? Jo estic suant, Estirem suada, tot ben suat. Vinga, va, estirem quàdriceps, toquem amunt. Vinga, va. Canvi de cama. Canvi. Estirem una mica de bessons. Vinga, va. Canvi de cama. Aquests dies, si podeu anar a córrer, anem a córrer. Canvi, anem a terra, papallona, tirem ingles, som-hi. Just wanna be alone with you. Vinga, estirem bé, estirem bé. Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Canvi, buscar. Same old thing. Isquios en una cama, estirada, i anem a buscar la punta. If you wanna come around, baby, it's. I hem d'arribar, som-hi. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. With you. With you. Canvi de cama. With you. Si no arribem a la punta. Just wanna be alone. Molt ben treballat, molt ben treballat. Últim estirament. Glutis. Som-hi, va. Canvi de cama. What was your name again? I said so many of them come. You want me just play pretend? All your girls, they just wanna have fun. But it's the same old thing that we all see. Same old thing that keeps me keen. But I just wanna be alone with you. Ja estem. Molt ben treballat.